Aquest conveni d'ajudes directes que han de venir de Madrid, que nosaltres, que sapiguem, Balears encara no l'ha firmat. Allà hi ha 6 comunitats autònomes que l'han firmat i sembla que aquí la senyora Armengol està molt tranquil·la i no se'n dona compte realment, almenys només ho fa de boqueta, no se'n dona compte que aquí els autònoms i les empreses ja haurien de tenir aquells dobbers que teòricament han de venir de Madrid, aquells 850 milions d'euros que se diu que han de venir, però que primer s'ha de firmar aquell conveni. Si per firmar, només per firmar un conveni, s'ha d'estar tant de temps i no se li ha donat la prioritat que pertoca dins els serveis, tant jurídics com tècnics, del govern de les Illes Balears de la senyora Armengol, doncs ja ens podem fer una idea de lo que pot passar a l'hora de gestionar-los. Els autònoms, les empreses i els treballadors i les famílies no poden esperar tant de temps. Per tant, exigim a la senyora Armengol que si no ho ha fet ho faci de forma immediata, enviar firmat aquell conveni i reclamar que ens comencin a venir aquells dobbers de cap a Balears. Aquesta reclamació de SIVA de l'any 2017 que ens deu el govern d'Espanya a les Balears i a la resta de comunitats autònomes. Aquí ens deuen 78 milions d'euros. I el que ha quedat clar també és que la senyora Armengol va renunciar a aquells 78 milions d'euros. Va tornar a cotar escapa davant Madrid i se va ajonear davant en Sánchez i no va voler reclamar els 78 milions d'euros. Bé, ara supos que la senyora Armengol ja haurà telefonat al Partit Popular per donar-li les gràcies perquè el president de Castella i Lleó ha aconseguit, a través dels tribunals, que el Tribunal Suprem li doni la raó. I en base a això, si la senyora Armengol també reclama aquells dobbers, Balears també tindria aquells 78 milions d'euros. En 78 milions d'euros se poden fer bastantes de coses. Podria donar un grapat de 1.000 d'euros a cada un d'aquells autònoms que tan malament ho passen i que no arriben a final de mes. O fins i tot podria invertir més dobbers perquè aquestes coves de la fam se reduïssin.